A més de 700 anys de tradició docent, l'àmbit de la salut de la Universitat de Lleida gaudeix d'un alt prestigi gràcies als seus equips docents i d'investigació i a uns espais equipats amb l'última generació tant en la Facultat de Medicina com en la d'Infermeria. Entre ambdós centres s'ofereixen tres màsters diferents: recerca en salut, educació per a la salut i investigació biomèdica. Els dos primers són d'Infermeria. Oferim dos màsters, el màster de recerca en salut i el màster d'educació per a la salut, i que per permetria seria portar aquests estudis de segon cicle directament a la nostra facultat, íntimament relacionats amb temes de salut, amb la qual donem cobertura a tot aquell tipus d'alumnes que estigués interessat tant en la recerca com en l'educació per a la salut, no només els nostres alumnes del grau de fisioteràpia i del grau d'infermeria, i les línies d'investigació pròpies de la nostra facultat que permetrien a l'alumne finalitzar els estudis propis per aconseguir el doctorat dintre de la nostra facultat. L'educació per a la salut és una disciplina que es caracteritza per la diversitat de ciències, mitjans i mètodes que contribueixen en major o menor mesura al seu desenvolupament. Això es deu a la complexitat de factors de tipus individual, com la conducta, i d'altres de tipus social, com la cultura, que coincideixen en les persones i que determinen la seva qualitat de vida, la seva salut i la seva felicitat. Amb aquest màster es pretén capacitar l'estudiantat perquè esdevingui especialista en educació per a la salut i perquè pugui respondre com a expert a les demandes sobre aquest tema des de diferents nivells i àmbits d'intervenció. Nuestro objetivo es trabajar competencias enfocadas a que sean expertos en programación, en ejecución, en diseño de programas de educación para la salud. Esta es una vertiente. La otra es que estén capacitados para intervenciones educativas, docentes, y la última para llevar a término pues, programas de formación de formadores. Aquest màster a mi el que m'aporta és un coneixement general de tot el que és la sanitat, però sobretot de lo que és la prevenció i la promoció. És un complement perfecte a la meva carrera professional. Quan estàs fent el grau, sou moltes persones que usen el mateix tipus d'estudi, mentre que tu, quan tu elegeixes el teu màster, tu tries la teva línia de treball i realment és com tu realment te sents que estàs fent alguna cosa que t'agrada i és quan realment tu ho disfrutes, ho vius i s'estudia i se treballa d'una altra manera, no? Estem acostumats, sobretot els que venim d'una certa generació, a les classes magistrals. Llavors, amb aquest màster el que es fa és ensenyar, sobretot amb la vivència, es fan tallers, treballem amb tallers, no amb classes magistrals. La teoria ens la passen per correu i nosaltres a classe el que fem és treballar de manera vivencial, que penso que és la manera més adient per aprendre, per adquirir coneixement. M'he decidit fer el màster d'Educació per a la Salut, primer de tot per ampliar els meus coneixements acadèmics, la meva formació, i com a expectatives professionals pues, poder accedir a fer una tesis doctoral. El màster en recerca en salut és de caràcter científic i pretén formar en aquelles competències relacionades amb l'adquisició de coneixements en matèria de metodologia de la investigació, així com en la seva aplicació en el desenvolupament de la recerca en ciències de la salut. Els coneixements adquirits permetran desenvolupar tesis doctorals per a aquells alumnes que vulguin completar els cicles acadèmics. Aquests àmbits són l'envelliment saludable, un tema molt important als nostres dies. Un altre àmbit és el de pensament crític i els determinants que condicionen la salut, o sigui, no solament l'assistència sanitària, sinó altres àmbits com poden ser vessants sociosanitàries, sociodemogràfiques. I un altre, el tercer itinerari, que és el de recerca clínica i epidemiològica, que és una investigació més aplicada a l'assistència sanitària, a les polítiques de salut pública o a la gestió sanitària. Penso que me pot aportar coneixement sobre la recerca que no m'han aportat aquí a la carrera. Trobo que és important fer una bona recerca, aprendre tots els procediments per després ser competent amb la feina que esperem tindre. Potser no és, ja no és el fet de dedicar-se només lo que és a nivell hospitalari o a nivell sanitari, sinó adquirir competències pues, a nivell d'investigació, pues, com a formadores, com a futures docents, etc. Com a novetat d'aquest nou curs, la Facultat de Medicina presenta el màster en investigació biomèdica. L'objectiu d'aquest màster és la formació d'investigadors en recerca biomèdica capaços de desenvolupar i aplicar mètodes de biologia molecular i cel·lular en problemes de salut humana des d'una perspectiva biotecnològica.
Els alumnes adquireixen les competències bàsiques per a ser uns bons científics i poder desenvolupar la tesi doctoral i posteriorment desenvolupar una carrera científica. Doncs jo vaig realitzar el màster en Biotecnologia en Ciències de la Salut perquè quan estava cursant quart de la llicenciatura en Biotecnologia vaig decidir que em volia especialitzar en la biotecnologia vermella, que és la relacionada amb la investigació biomèdica, i a part se'm va plantejar l'oportunitat de realitzar el doctorat al grup d'immunologia, on estic ara, de la UDL. Per tant, vaig veure que era una molt bona opció de realitzar aquest màster, que té a veure amb la investigació biomèdica i que és de la Universitat de Lleida, que és on ara estic fent el doctorat. Doncs que he pogut compatibilitzar la part teòrica del màster a les aules amb la part pràctica a la mateixa universitat, aquest és un avantatge, i per tant he pogut fer el treball final de màster al grup on realitzaria el doctorat. En el futuro me gustaría dedicarme a la investigación y a través de este máster es como se puede acceder a todo este mundo, ¿no? Me encantaría poder dedicarme a investigar acerca de las enfermedades de hoy en día, básicamente. Bueno, además de que es un ambiente muy agradable y muy cercano, ya más o menos conoces a todos los profesores y etcétera, yo creo que no tiene nada que envidiar a otros sitios donde puedas hacer este tipo de máster. Sense aquests estudis posteriors al grau és impossible cursar després un doctorat, que també és imprescindible per a la carrera com a professional en investigació. Té una certificació per a treballar amb animals, que també és molt interessant. Bueno, la relació amb els professors ja la tenim, és molt bona i ens agrada molt estar aquí. De fet, quan acabes la carrera o et decantes cap a fer un doctorat o te'n vas a treballar a la privada, i tal com estan les coses, pot ser l'opció més assequible és fer un doctorat, si tens bones notes, etc. És una bona opció. Aquest màster obre la possibilitat als estudiants de fer treballs de recerca al voltant de 31 grups diferents de recerca que estan treballant aquí a Lleida. El màster és la font principal que ens proporcionarà futurs investigadors en aquest centre. Bueno, el que considero més important és l'experiència pràctica que estem adquirint tots els estudiants, perquè sí que fas 2 mesos de classe, però després fas un projecte de 6 mesos i, per tant, estàs 6 mesos al laboratori treballant. En vez de se quedar con la experiencia solo teórica, que de los conocimientos que vamos adquiriendo en la carrera, el bueno de hacer un máster es comprobar si es mismo lo que les gusta, es mismo la investigación o no. Els professionals de la salut que completen la seva formació amb un d'aquests màsters i aquells professionals que volen adquirir nous coneixements i estar al dia assoleixen un nivell d'excel·lència professional que repercuteix en darrer terme en el mateix pacient. La medicina és una ciència viva que està creixent. Entonces, es importante hacer un máster porque adquieres nuevos conocimientos, adquieres nuevas habilidades, descubres campos que quizá hasta ahora los tenías velados y además, otra cosa que en una sociedad tan competitiva como la que nosotros tenemos es vital hacer currículum. Per a més informació, www.udl.cat.